Continuem amb el tutorial per fer el nostre horari amb el programa Numbers. Llavors, avui el que farem és, aquí tenim la franja que correspon a l'hora del pati, que és de 10:15 a 10:45 a 11:15. El que farem és agafar totes les caselles, com sempre, clicant i arrossegant amb el botó tot el rato clicat, i després, dintre d'aquesta selecció que hem fet, apreto botó dret i selecciono fusionar cel·les. Fixeu-vos que totes les caselles que abans eren individuals ara s'han convertit en una de sola. D'acord? També podem fer el mateix, desfusionar-les. Botó dret, escindir cel·les. I tornen al seu estat original. En aquest cas, per això jo les vull totes fusionades, perquè corresponen a la mateixa franja. Fusionar cel·les. El mateix faré amb la franja del dinar, és a dir, de 13:15 a 3. Selecciono totes les caselles, faig botó dret dintre de la selecció i selecciono fusionar cel·les. Després, fixeu-vos que tots són franges d'una hora, excepte aquesta i aquesta que són de mitges hores, per tant les he de reduir a la meitat. Això és una hora, això és mitja hora, això és mitja hora. I la del migdia dura una miqueta més que una hora, per tant ho puc posar una miqueta més gran. D'acord? Fixeu-vos que per moure el gruix heu de ficar el ratolí just entre número i número i quan veieu aquest símbol podeu moure i canviar la mida. El mateix per les columnes. En aquest cas ajustarem només la de les hores, fer-la una miqueta més petita que les altres. Què més? Aquí anirà l'hora del pati, aquí anirà l'hora de dinar. Per tant, puc clicar i escriure pati, puc clicar i escriure menjador. A vegades també ens passarà que al nostre horari tindrem mitges hores. Per exemple, imagineu-vos que el dimecres, això que ho faré ara aquí, ho podeu aplicar a qualsevol part de l'horari. Imagineu-vos que dimecres dèiem que teniu mitja horeta d'una assignatura, mitja horeta d'una altra assignatura i mitja horeta d'una altra assignatura, per exemple. Com ho arreglem, això? El que hem de fer és crear, primer ens posem, seleccionem tota la fila clicant al número d'aquesta i apretem el botó dret del ratolí a sobre. I fiquem afegir una fila a sobre o a sota. En aquest cas, triaré a sota. Ara, fusionaré les caselles que siguin d'una sola hora. Per exemple, selecciono aquesta, arrossego, selecciono aquestes dues, botó dret, fusionar. Botó dret, fusionar. Botó dret, fusionar. Aquí no, perquè hem dit que la classe era de mitja i mitja. Fusiono també aquestes dues i fusiono també aquestes dues. I ara agafo les dues files i les torno a la mida normal, més o menys com les franges d'una hora. D'acord? Fixeu-vos que això és una hora, igual que això, i això són franges de mitges hores. D'acord? El mateix que hem fet aquí, ara imagineu-vos que teniu aquí un altre cas semblant i que passa els dijous de 12:15 a 13:15. Doncs vinga, torneu a començar el procés. Seleccioneu la columna, botó dret, afegir una fila a sota i comenceu a fusionar les caselles. Si us equivoqueu i heu afegit una columna allà on no toca, és molt fàcil borrar-la. Botó dret del ratolí a sobre del número de la columna, eliminar la fila. Perdoneu, fila, que deia columna tota l'estona. El mateix funciona per les columnes, Botó dret a sobre, afegir una columna abans, botó dret a sobre, eliminar la columna, per exemple. També la podíem afegir després. D'acord? Ara ja podem començar a escriure les hores. Per exemple, català. Aquí potser tinc mitja hora que és de religió. Simplement aneu clicant i escriviu l'assignatura que toqui. Recordeu que podeu avançar per les caselles clicant sobre elles o amb la tecla del tabulador, que us deia en el tutorial número 1.